Aquest any renovem la participació en el Delta Birking Festival. L'any passat ja vam participar-hi i aquest any tornem a participar. L'any passat vam venir i vam presentar el projecte Bioobserva, que tot just l'iniciàvem, i ara tornem per presentar els resultats després d'un any del programa i també per presentar el premi que ens han donat de Medi Ambient en la categoria d'Empresa i Biodiversitat. El Bioobserva és un projecte innovador de voluntariat corporatiu on els nostres treballadors fan observacions ornitològiques en el seu centre de treball. Aquestes observacions les pengen en un portal que hi ha web, que és un portal públic. Aquest projecte s'ha fet en col·laboració amb l'ICO, amb l'Institut Català d'Ornitologia, i llavors aquestes dades tant les aprofitem nosaltres de forma interna per veure el grau de biodiversitat que tenim a les nostres instal·lacions, com també, com que són públiques, es poden fer servir per fer estudis científics. Participem com a patrocinadors d'aquests actes i després també ara aquesta tarda, el dissabte a la tarda, a la Carpa 2, la Clara Rovira, la responsable de biodiversitat, ens presentarà els resultats tant del Bioobserva com també del Premi de Naturalització de les instal·lacions. Els aiguamolls de depuració és el que nosaltres diem una infraestructura verda. És una infraestructura de depuració però que es basa en processos naturals. Llavors són llacunes poc profundes que tenen una sèrie de sediments i també els microorganismes que viuen en elles i les plantes són pròpies de la zona i el que fan és ajudar tota aquesta aigua que és utilitzada aquí al delta amb el cultiu extensiu dels arrossars, aquesta aigua que va incorporant uns microcontaminants que serien perjudicials pels ecosistemes i en aquests aiguamolls de depuració el que fem és recreant un procés natural, millorar la qualitat d'aquesta aigua abans de ser abocada a medi.